Jordi Margarit us convida a posar la primera pedra. Bon dia. En relació al cúmul de despropòsits de l'arribada de l'AVE a Barcelona, un amic meu madrileny em deia l'altre dia que si això arriba a passar allà, a hores d'ara hauria caigut el govern sencer. Doncs de moment no han cessat ni a la Magdalena Álvarez. Però deixeu-me dir, els que van dissenyar i sobretot van aprovar l'arribada de l'AVE per Sants, el lloc més difícil de tots els possibles, els haurien de fer un monument de merda de Colom. I això ja ve de fa anys, de molt de temps les responsabilitats, de molt de temps enrere, dels d'allà i també dels d'aquí. Perquè mireu, els catalans podem ser cívics, responsables, fins i tot a vegades un pèl masells, però no pas idiotes. Home, ara no ens diguin que tot es paralitza perquè no hi ha pressa per fer arribar l'AVE a Barcelona. I quan n'han tingut de pressa? Ara que venen eleccions, ara que era una nova promesa, una altra que no compliran. No ve d'una. No ens prenguin per imbècils, no paralitzin l'adjudicació d'obres del pas de l'AVE pel mig de la ciutat com una cosa normal. No ho qualifiquin d'una cosa normal amb la situació actual. Ho fan perquè no hi ha ningú que davant del gran desastre es comprometi a fer una obra travessant pel mig de la ciutat com tal. Mirin, estem indefensos davant del desori. Algú pot agafar el repte i encarrilar-ho tot plegat? Hi ha ningú amb autoritat? Hi ha ningú amb responsabilitat? Recordin, civilitzats sí, però gilipolles, nosaltres no.